I avui ens fa, com a equip de govern, especial il·lusió presentar-vos aquest cartell fet per l'il·lustrador Dani Torrent. És un cartell viu i dinàmic que transmet la vida i el color que volem que respiri a la ciutat durant els dies de Santa Creu, apel·lant a aquest orgull figuerenc, aquest ball que ens evoca en el certamen i aquests icones, com per exemple la farola de la Rambla, doncs fan en el cartell que la ciutat de Figueres sigui perfectament reconeixible. El que vaig decidir va ser com agafar una parella de ballarins per, sobretot, centrar-me en l'emoció que volia expressar, que era una emoció de dinamisme, d'alegria, de festa, de disbauxa una mica, no? Estan així com donant voltes, i ancorar-ho a Figueres a través del fons. Primer havíem treballat amb la cúpula, amb el campanar de Sant Pere, però se'ns quedava com molt anecdòtic i al situar-ho aquí a la Rambla ens donava com un context més ampli, quedava tot molt més ben encaixat. En qualsevol fira i festa de la Santa Creu, a més d'un cartell, sempre hi ha un pregoner. Us diria que, i segurament l'encertareu, que és la veu de Figueres, aquesta persona, i per tant el pregoner de les Fires i Festes de la Santa Creu per aquest any 2024, no el teniu gaire lluny d'aquí. Serà en Carles Pujol i Eupí. És el millor que et pot passar, no que et diguin, fes el pregó de la teva ciutat. Una pista serà un pregó curt, un pregó de micro, tornem al format de micro, per dir moltes coses, i ha dit que serà un pregó interpel·latiu. Sí, serà interpel·latiu perquè vull que la gent de baix participi. I fins aquí.